comunitat valenciana. Vanquixó es posa en peu per a rebre a la guanyadora d'esta segona etapa, a la suïssa, Marlen Lauser. Ahí està, en el mateix sprint final, amb Mario Cos, pregant a les banyes, la corredora neerlandesa que torna a ser segona, igual que ahir a Gandia. Ahí està, Mario Cos. Ahí està també la resta de comentes, per a ser que ven este grup. Ahí està ese final. Van corredores, Elena Eric també de Movistar, i ahí està Elisa Bálsamo. Oh, és la suïssa Marlen Lauser.